Molt bé, ja estem dins de WordPress, tenim instal·lat i activat tant el tema Storefront com el plugin WooCommerce i ara hem de personalitzar la pàgina d'inici. Vale? Llavors, primer de tot anirem a aparença, vale? Personalitzar. I llavors aquí podrem posar tant el logo com la capçalera, vale? La imatge. Llavors, com ho hem de fer? Hem d'anar aquí a identitat del sitio, vale? Seleccionem el logo. Després, també, si voleu, seleccionem la icona del lloc, que això ja sabeu que és la petita icona que surt aquí quan tenim pestanyes, vale? Llavors el seleccionem, el que vulgueu vosaltres, vale? el que vosaltres us agradi o hagueu configurat. Vale? Jo ficaré, no sé, aquest mateix. Vale? Llavors, també el que hem de fer és la imatge aquesta de capçalera. Vale? Heu de posar vosaltres la que vosaltres heu fet al Canva. Vale? Llavors, anem aquí a capçalera, vale? I afegim la imatge que us agradi a vosaltres. Vale? Ok. Un cop tenim això, podeu anar personalitzant algunes cosetes d'aquesta part. Vale? Vosaltres ho mireu tot i personalitzeu el que més us agradi. Vale? Anem a publicar, vale? Si voleu, i ja està. Vale. Llavors, què haurem de fer també? Afegir els productes. Vale? Us en recordeu que nosaltres ja hem pensat 3 categories de productes i 2 productes per categories. Vale? Categories podria ser, doncs, no sé, podria ser roba i dins de roba podria ser pantalons, samarretes. Vale? Llavors, què farem primer? Doncs crear les categories, vale? I així ja, en el moment que creem els productes, ja les tenim donades d'alta. Llavors, anem aquí a categories, vale? I, doncs no sé, si vosaltres diu, doncs afegiu una, doncs nombre, roba. Vale? Categoria pare és quan aquesta categoria està dintre d'una altra. Per exemple, jo ara faré roba i després faré pantalons i pantalons estaran dintre de roba. Vale? Llavors primer faig aquesta. Si vull ficar una imatge, doncs la fico aquí, de roba en general. Vale? Si no, doncs ja està. Vinga. Vale? Ja tinc aquesta. Vale? Què faig? Doncs anem a afegir una altra, pantalons. Vale? Categoria padre, doncs li fiquem roba perquè els pantalons els tenim dins de roba. Vale? Si fossin, no sé, si tinc accessoris i, per exemple, tinc arracades, doncs arracades va dintre d'accessoris. Vale? Bé, doncs ja ho tenim. Llavors, un cop jo tinc això, doncs dic, vale, jo us aconsello que primer fiqueu totes les categories que vosaltres heu pensat. Vale? Llavors, un cop les teniu totes, vale, anem a productes, afegir un nou producte. Vale? Aquí, productes, veieu que estan aquí, els productes que estan tots aquí dintre. Vale? Llavors faríem doncs, afegir un nou producte. Vale? Aquí li dic, doncs, no sé, pantaló, el que sigui, o samarreta. Vale? La imatge, aquí puc ficar una descripció de producte. Vale? Vosaltres expliqueu de què es tracta aquest producte. Vale? I aquí, a establir imatge del producte, doncs fico, no sé, doncs una imatge. Vale? Si jo he dit samarreta, doncs ficaré una imatge d'una samarreta fly. Doncs vinga. Vale? Establir la imatge del producte. Llavors, diu que es diu fly, doncs fly. Vinga. Samarreta fly.
Vale? Llavors aquí li puc dir si és un producte simple, agrupat, variable, vale? Ja us explicaré perquè per posar talles haurem de ficar producte variable, vale? Però de moment això ja us ho explicaré més endavant. Fiquem producte simple i aquí podem introduir el preu, doncs jo què sé, per exemple 25 euros, vale? Inventari, pues hay existencias, no hay existencias, vale? Tot això pues ja ho aneu introduint. Vale? L'enviament, productes relacionats. Vale? Aquí ja veieu que aquí puc ficar la categoria del producte. Com samarretes no la tinc introduïda, doncs també el que puc fer és dir samarretes, que ho puc fer des d'aquí i ficar-li la categoria pare de roba. Vale? Llavors ja ho tinc així. Roba, samarretes, vale? Doncs ja tinc el producte. I així podeu fer tots els productes. Ja us vaig dir que heu de fer 3 categories i 2 productes per categoria, com a mínim. Vale? Llavors, almenys 6 productes heu de fer. Vale? Vinga, adéu.